Vale. Som-hi, sí. Vale, benvinguts a la primera nit temàtica del curs. Avui parlarem d'aquest llibre, Africanes en Àfrica i Europa, 1850-1996, que l'ha escrit la Yolanda Aixela-Cabré. És un llibre que tracta l'etnografia històrica en clau de colonial de les dones assentades en Europa, les dones africanes assentades en Europa a finals del segle XIX, que el que segurament ens sobtarà, i ara ens ho explicarà, és que a diferència de l'estereotip que tenim ara, de la mirada que tenim sobre Àfrica, més bé eren dones de la burgesia que havien fet pactes amb la burgesia catalana, i això generava un vincle entre la burgesia catalana i la de la Guinea espanyola, demostrant que segurament els estereotips que tenim ara no és com era la situació en el segle XIX. Per tant, ens parla d'aquestes dones, de les dones crioferrandines, i especialment en el llibre de la figura d'Amèlia, no sé si ho pronunciaré bé, Barleycorn de Bigur, i d'aquests vincles entre la burgesia. La Yolanda, per a qui no la conegueu, és antropòloga de la institució Milà i Fontanals del Centre Superior d'Investigacions Científiques, ha fet treball de camps en diversos països africans, ha publicat 12 llibres i 76 articles o capítols de llibres. A més, va ser professora de l'Escola d'Estudis Orientals i Africans de Londres i de l'Escola d'Estudis Superiors en Ciències Socials de París. Et deixo la paraula, fem mitja horeta, 40 minuts i després obrim un torn de preguntes. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, abans de tot, moltes gràcies. Ui, que se'ns ha mullat. T'he banyat el micro, perdó. Era l'ordenador, i l'ordenador més carrer que no es mulli, no? Sí, sí, tenim un paper. Espera, no sé si el porto. Que és presentadors. Sí, un desastre. No, això és un accident. Això és un accident, però... Era per fotre la competència. Espera, que porta un paper a la... Val, sí, perquè aquí... Sí, molt millor. No, més que res perquè això sí que... Amb l'electricitat... Va a l'ordinador i... Sí, ens quedem aquí. Sí, tant. Sí, moltes gràcies. Bueno, está bien, vemos. Sí, no le puedo escuchar. Molt bé, ara sí, comencem. Volia donar les gràcies per la invitació a Unipau, a Ares Perceval, a Jordi, que avui està aquí amb nosaltres. Estic molt contenta de participar en aquesta activitat avui i d'estar amb vostès. I una mica el que vaig a presentar és una recerca que he estat bastant de temps preparant en el marc d'un projecte I+D. A veure, això com ara. En el marc d'aquest projecte, que és Afro-Ibèria, en el marc d'aquest projecte he fet aquesta etnografia històrica sobre africanes a l'Àfrica i a Europa, 1850-1996, i a més per primer cop, perquè això hi porto diversos projectes I+D que he dirigit, però mai se m'havia acudit la idea que vam atracar el Juan Tomàs Ávila Laurel, que avui ens acompanya, per intentar fer una disseminació del que era l'etnografia històrica des de la narrativa, del que seria una novel·la. I penso que ha estat molt interessant perquè el públic que troba que l'etnografia potser és massa científica, té masses dades, és una mica feixuga, sempre té la novel·la que explica la mateixa història. Llavors, per què és un avanç el que és aquesta recerca? Bàsicament perquè el que se sabia sobre dones africanes sobre el segle XIX sempre les contextualitzava al context africà primer i després es donava per entès que eren dones que estaven dins del que era la jerarquia colonial i que estaven supeditades als espanyols, en el cas de la colonització espanyola, i que moltes havien estat sotmeses a abús de diferent tipus, inclús el que és l'abús sexual, i diguem que teníem una imatge de dones en situació molt d'inferioritat. Llavors, clar, jo penso que això ha estat una gran fita, trobar-me amb aquest personatge, que és precisament aquesta dona que es diu Amèlia Barleycorn de Bigur, perquè ella trenca absolutament tots els estereotips. En realitat jo he fet
una cosa que ara es fa molta broma en el History, no? Que té l'arrel his d'ell, no? I llavors fem broma, però és una reivindicació que en comptes de fer History fem Herstory, amb l'arrel de her d'ella, no? Llavors jo el que he proposat és, a partir d'aquesta figura històrica que em vaig trobar, que era la documentació, després explicaré com me la vaig trobar, fer una història en clau, una història com les entenem sempre, però des d'una perspectiva de dona i amb una centralitat femenina, no? Que és una cosa que em semblava que és molt trencador quan estem parlant a més de societats africanes i si parlem de dones africanes, i més si parlem de dones africanes a Europa. Llavors, jo crec que la gràcia d'aquesta història és precisament que ens obre el que és un grup, que era aquest grup Rio Fernandino, que va estar a la Guinea Espanyola i que va ser una gran èlit africana que va intimar amb l'elit catalana, que això ja penso que també era molt important d'explicar, perquè sempre quan s'està parlant del colonialisme espanyol a l'Àfrica, sempre ara recentment es parla més dels catalans a la Guinea Espanyola, perquè és cert que al Marroc eren una minoria, van estar com soldats, però no dèiem com els colons, no? I en el cas de la Guinea Espanyola, doncs els catalans van tenir un paper molt rellevant, no? Llavors descobrir, i els ensenyaré moltes fotografies que he trobat molt material gràfic, no? Descobrir aquesta interrelació de catalans i de fernandins a primers del segle XX és molt potent, la veritat. Jo crec que trenca molts estereotips i mostra una història d'apoderament des de Barcelona i des de la capital d'aquesta colònia que va ser la Guinea Espanyola, que en aquest cas es deia Santa Isabel, des de mitjans del XIX. Llavors, d'alguna manera, aquestes dones, el que es mostren són les dones que eren molt i molt riques, molt riques, eren dones que parlaven diversos idiomes, perquè és evident que parlaven l'anglès, parlaven el pidgin English, però també podien dominar el francès, alguna dominava l'alemany, o sigui, moltes llengües africanes, o sigui que eren dones que tenien moltes llengües, que vestien de manera exquisida, era una cosa impressionant, perquè això ho he trobat també a partir de la documentació d'arxius, on després els ensenyaré una mica la metodologia de com trobar aquesta gent, perquè la veritat és que el llibre començaré ara a preparar-ho per traduir a l'anglès, perquè en realitat a Europa no hi ha cap etnografia tampoc que ens parli d'un grup d'aquestes característiques a cap altre país, o sigui que penso que això és molt interessant. I això, que eren, mirant la documentació, ens parla del nivell de vida d'aquestes dones, i era una cosa molt extraordinària, i òbviament, com veuran, estaran envoltades de luxe amb el millor de lo millor, com si estiguessin a París o estiguessin a Barcelona. Llavors jo crec que una de les qüestions interessants que es planteja al llibre és precisament com van superar aquestes dones les barreres de raça i sexe a l'Àfrica colonial i després el que és a les metròpolis europees, perquè hem de pensar que una manera que tenia Europa, els països europeus que van tenir colònies, de legitimar la seva presència a l'Àfrica era dir que ells portaven la civilització i la cultura, i que per tant eren col·lectius que s'havien de sumar a la modernitat, per dir-ho d'alguna manera. I llavors, clar, hem d'imaginar la sorpresa de molts espanyols i de molts catalans quan arribaren a la Guinea i es van trobar aquest selecte grup que eren els Rio Fernandinos, i a més quan van començar a viatjar cap a Barcelona. També era molt interessant preguntar-se com van exercir el seu poder i l'autoritat, perquè pensem en un sistema colonial que són els blancs els que tenen el poder, perquè hi ha una racialització dels espais, del que pots fer i del que no pots fer, de quins drets tens i quins drets no pots tenir. Llavors aquestes persones segurament, segur, quan es trobaven com interlocutors, gent blanca, que eren quadres colonials o que fins i tot eren militars o que també eren gent adinerada com elles, clar, es quedaven també molt sobtats del nivell de la persona que tenien davant, gent amb estudis, i després era també saber quin tracte van rebre elles i ells dels europeus i també elles, de tant de poder, i ells, els fernandins, com exercien el seu poder envers els altres africans, perquè és evident que hi havia una piràmide social. Com hi ha moltes fotografies,
jo penso que quedarà molt il·lustrada perquè d'alguna manera es podran apropar bé o millor el que jo vull explicar, no? Sobre una qüestió de justificació que penso que és molt necessària de dir, i és que quan jo estudio aquest grup, entre el 1850 i el 1996, en realitat estem pensant en un grup que quan comença a arribar aquí a Espanya, arriba a un país que és metròpoli, o sigui, i que les regles colonials de la colònia també els poden regir a la metròpolis. Per tant, el marc colonial, que restringia drets i deures si tu eres blanc o eres negre, també podia tenir una translació quan venien aquí cap a Europa o quan venien cap a Espanya, no? I llavors jo penso que també molt important veure el paper que van tenir aquestes dones a Europa llavors. Llavors aquesta figura en la que es fonamenta el llibre i que de fet el que ha estat és com obrir el tap dels trons, perquè a partir de l'Amèlia Barley, on m'ha sortit tota la comunitat fernandina, era una dona molt rica que va viatjar entre l'Àfrica i Europa, que va residir entre Santa Isabel, que era veritablement on ella tenia el cor, ella era profundament africana, i penso que ha estat una de les coses que també voltava el llibre, el tema de si aquestes persones en realitat estaven molt europeïtzats, o parlar també d'un debat molt interessant sobre si eren colonitzadors negres, perquè clar, era gent tan poderosa i tenien grans propietats i sendes i tenien bracers, que hi havia qui els considerava colonitzadors negres, perquè deien que eren igual que els blancs, que ben bé no és això, però que és una categoria que sí els van imposar o els van etiquetar els propis guineans de la Guinea, que sempre van dir que aquest grup no són com la resta. I després hi ha algunes coses que jo penso que és molt característica d'aquest col·lectiu africà de finals del XIX, quan parlem de persones que viuen o que tenen vides transnacionals o que viuen més enllà del teu país, transcontinentals perquè es mouen entre diferents continents, multisituades perquè tenen cases a diferents ciutats, a diferents països, afropolites és la mateixa idea del cosmopolitisme, però amb una arrel africana, gent que admira i que s'enriqueix de la diversitat cultural, O sigui, clar, estem parlant d'un col·lectiu que podem pensar que tenia algunes característiques de grups que diguem ara que els tenen al segle XXI o a finals del segle XX, però que tenien al XIX. O sigui, per tant, penso que això també és molt interessant. Llavors, aquesta dona, l'Amèlia Barleycorn, que he de dir que no tenim fotografia, però després ja veuran, aquesta és la seva descendent, es diu igual, el que passa que l'Amèlia, aquesta dona, és Amàlia, perquè ja va passar l'època de la castellanització del nom, va passar d'Amàlia, o sigui, era Amèlia i ara és Amàlia, però és quartes generacions enrere, que després els ensenyaré algunes fotografies. Doncs ella fent entrevistes em deia que clar, que de l'Amèlia Barleycorn, la seva avantpassada, no tenen fotos però té tota una imaginació, perquè veritablement totes les generacions posteriors han estat reivindicant el paper d'aquesta dona africana tan potent. I he de dir que era la persona més rica de la Guinea Espanyola a finals del XIX. Que la persona més rica de la Guinea Espanyola es diu molt ràpid, molt per sobre dels espanyols que estaven allà o fins i tot algun britànic. Era la dona més rica de la Guinea Espanyola, era Amèlia Barleycorn. Sobre Amàlia, també ha costat molt reconstruir la seva biografia. En realitat el llibre no és una biografia, sinó que el que fa és agafar petites històries per crear aquest gran puzzle. Se sap coses de la seva família, com sempre, per això dic que també és un repte teòric i metodològic, perquè sabem molt dels homes de la seva família, però no sabem res d'ella, no se sabia res d'ella. I sí tenim imatges del seu marit, que és aquí el de l'esquerra, que era el William de Vibourg, que ell va ser un dels homes més rics de tota l'Àfrica central. O sigui, per això ella, quan ell mor, és la dona més rica de la Guinea Espanyola, perquè hereta part de les plantacions que tenia ell, que tenien cacau i tenien, bàsicament cacau, primer oli de palma i després van posar cacau. O, per exemple, se sap bastant també del William Barleycorn, que era el seu germà, que és aquest senyor el segon, que del William Barleycorn, com va fer molta feina a nivell de llengües,
amb el Pichi, doncs, per dir-los que l'School of Oriental and African Studies té una petita secció dedicada al seu germà, el William Barleycorn, no? O sigui que ella no estava enlloc, no? Això també per ensenyar com era la Guinea Espanyola, la Santa Isabel, de la ciutat de aquella surt i se'n va a Barcelona i viatja constantment, perquè s'imaginin com era a primers del segle XX, o a dalt una plantació, perquè a fi de comptes el sistema econòmic del país es fonamentava en les plantacions, no? Llavors, clar, el paper de l'Amèlia és molt interessant perquè era una dona que estava marcada molt pels deures que tenia de ser filla d'una família molt poderosa, era esposa i descendent d'un crió molt important que havia estat el seu marit i el seu pare Barleycorn, i per tant tenien molts diners. Aquí una fotografia també per veure això era el que era un carnet d'emancipat. Cal dir que la Guinea Espanyola fins al 1928 no està legislat el que eren els drets de les persones i automàticament es donava per entès que la població negra era una població que no tenia drets, era una població no emancipada. Ara, aquesta gent tan poderosa, l'Amèlia Barleycorn i tot aquest col·lectiu, aquest grup de fernandins, tots tenien el carnet d'emancipació, que era una cosa que es va legislar més tard, però ells la van disfrutar des de finals del segle XIX. I aquí he posat un carnet perquè vegin com eren aquests carnets d'emancipat, que de fet en el llibre parlo perquè jo crec que aquí a Espanya, la veritat que teòricament a ningú se li treu la nacionalitat. Tu tens la nacionalitat i l'Estat no te'l pot treure. Doncs a la Guinea Espanyola hi havia fernandins que tenien el carnet d'emancipat, o sigui, tenien els mateixos drets que un espanyol nascut a la península, de fet eren espanyols, igual que els espanyols de la península, i malgrat que teòricament no els podien expulsar ni els podien retirar la nacionalitat, quan l'Estat se sentia agredit o molest per alguna cosa que havien fet aquests fernandinos, els retiraven el carnet d'emancipació. O sigui que eren uns drets amb limitacions, perquè l'Estat te'l podia retirar. Llavors, com vaig trobar... He posat una part de metodologies perquè penso que és molt curiós apropar-se amb ella però saber com se la troba. Jo de fet estava llegint una revista antiga, la Guinea Espanyola, que és una revista que publicaven els missioners claretians a la Guinea Espanyola i que des de principis del segle 1903-1904 va ser el primer número, i s'assemblava que era un BOE, és cert que teníem el Boletín de los Territorios Españoles del Golfo de Guinea, que era el BOE d'allà, però a la pràctica aquesta revista publicava de tot, des de qüestions legals, llistats de passatgers, que després entraré, i ecos de societat, i jo llegint aquesta revista em vaig trobar de sobte amb la notícia que hi havia una dona aristocràtica fernandina que es deia Amèlia Barleycorn de Vibor, que havia mort. Clar, sent fernandina jo suposava que havia de ser negra i suposava que era d'aquest col·lectiu, però fins que tu sempre... O sigui, és molt prudent perquè podien haver-se equivocat les fonts, i després tot això es va confirmar, però va ser una casualitat, algú que va morir a Barcelona. Llavors, clar, quan jo vaig localitzar que això era molt interessant, vaig començar a buscar en arxius. He anat molt a l'arxiu d'Alcalà, Alcalá de Henares. Alcalá de Henares és, perquè s'imaginen, és el tercer arxiu més important del món, així tal qual. I llavors vaig començar a llegir des de judicis, documentació legal que s'expedia als guineans, fins i tot vaig buscar la família Barleycorn, vaig buscar l'Amèlia Barleycorn per veure si trobava alguna documentació i vaig començar a trobar coses molt interessants sobre ella. I, per exemple, jo crec que el més rellevant, perquè ens imaginem de la importància que tenia la figura, és que aquesta senyora, el 1911, va fer una al·legació contra l'estat espanyol i el va guanyar. I havies de ser molt valent per enfrontar-te al govern espanyol. I ella, en aquest cas, el que feia, estava molt molesta perquè el govern espanyol no li estava reconeixent el matrimoni del seu marit. Hem d'imaginar que una dona tan rica, que va ser més rica quan va heretar del seu marit, era un problema a l'herència
que l'estat espanyol no te reconeixés el matrimoni, perquè això vol dir que no podies rebre aquesta herència. O sigui, podem imaginar que ja tenia els millors advocats d'aquella època. I van fer una al·legació molt interessant, que ella es reafirma com dona africana, i jo que soy espanyola por voluntad, dient, podria haver agafat la nacionalitat del meu marit i vaig decidir tenir la nacionalitat espanyola, i llavors ella fa una al·legació contra l'estat espanyol que quan arriba a l'estat, al govern, es posen nerviosos, ho passen al Consell d'Estat, que saben que tot acaba al Consell d'Estat quan és una cosa així complicada, i el Consell d'Estat primer fa pilotes fora, sí, el que vostè digui, però ens enviïn la documentació que li hem demanat, i a la segona li dona la raó, perquè ella torna a al·legar i llavors li diu a mi, té vostè raó, i és evident que vostè, el seu matrimoni és legal, és evident que els seus fills, perquè ja va arribar a dir en l'al·legació que això era tractar les dones com prostitutes, perquè si tu estàs legalment casat i no et reconeixen el matrimoni, t'estan desposseint del que és el reconeixement del sagrament. O sigui que, li van donar la raó, i més important encara, que va beneficiar a tota la comunitat crió, perquè el Ministeri d'Estat també va reconèixer que totes les persones que tenien residència a la Guinea Espanyola amb més de 4 anys, que poguessin demostrar algun document, automàticament tindrien la nacionalitat espanyola. Que va ser un fet molt important, no? Però una mica perquè posem una mica relleu en el que era aquesta figura. Bé, llavors a mi em quedava, jo sabia que ella havia mort a Barcelona el 1920, però dic, i com documentarem que aquesta dona anava i tornava tot el temps Barcelona-Santa Isabel? Llavors, centrant-me en el que és només ella, que ella mor el 1920 i el meu interès s'acaba el 1920, vaig agafar la Guinea Espanyola, que si algú té ganes de fer safreig, està tota escanejada i en obert, està digitalitzada, i llavors em vaig llegir totes les llistes de passatgers, trobant, perquè aquesta revista, sobretot els primers 15 anys, era molt curosa, citant totes les persones que viatjaven, amb la qual cosa tenies una garantia que tu saps el dia que va i el dia que torna. Llavors, buscant aquesta dona, que quan anava i tornava de Barcelona, em vaig trobar la comunitat fernandina, perquè per això ara, parlant amb una col·lega que ja està als Estats Units, que dèiem, això és una diàspora, perquè no és una persona que va i ve Barcelona d'Europa a Àfrica, sinó que és una comunitat que estava en moviment constantment. Llavors van començar a sortir el Kinson, els Dugan, els Collins, els Jones, els Balboa, o sigui que veritablement era una comunitat molt gran i era una comunitat que havia mantingut doble residència. Alguns finalment es van establir a Barcelona, altres tenen família també a la Guinea Espanyola, d'altres perquè també, no ho he dit, però els Crio Fernandinos és un grup molt especial, perquè ells en realitat són, he de dir, es van empoderar tant perquè van ser els britànics que els van empoderar, perquè els espanyols podem imaginar la incomoditat, perquè no era el tipus de colonialisme espanyol, del tipus del colonialisme que feien els espanyols, que era empoderar èlits locals i fer d'intermediari i comerciar amb ells. Això era estil britànic, però no era estil espanyol. Llavors, aquest col·lectiu eren esclaus que s'havien alliberat pels anglesos en aquesta illa de Fernando Po, i després alguns altres que havien vingut de països del voltant, que s'havien establert a la illa. O sigui, no era una població autòctona inicial del que era la població ètnica del país. Si bé és evident que amb el temps ho va acabar sent. Llavors, clar, els britànics era un tipus de relació colonial que sí que els interessava, tenir una gent allà africana que ells fessin les seves plantacions, controlessin el que era la producció i ells comprar-los directament perquè era el sistema capitalista que s'estava impulsant. Clar, els espanyols això, quan arriben a la colònia i s'ho troben, o sigui, van trigar 30-40 anys en desmuntar tot això, van començar a retirar-los tots els drets que tenien sobre les terres, fins que al final aquests drets els tenien espanyols i catalans, o sigui, no els africans.
Però bueno, la manera de documentar-ho va ser així, no? De quan ella va, quan ella ve, i després amb l'arxiu doncs mirant totes aquestes llistes de passatgers a partir dels anys 40, no? Llavors, clar, jo sabia que ella s'havia mort a Barcelona i dic, bueno, si mor a Barcelona, però com ho trobarem, no? Sembla una periodista, jo. Bueno, doncs llavors anirem a cementiris de Barcelona i els diré que estic fent una recerca que, sisplau, necessito saber aquesta dona on es va morir. Bueno, això va ser un merder també, però al final ho vam trobar. Ella es va morir al cementiri de les Corts. De fet, vam trobar el que era en el peu manuscrit que fa l'Ajuntament a tots els cementiris del que són la gent que es mor, i després doncs, el que era el certificat de defunció. El certificat de defunció era molt important perquè allà es surt que ella va morir d'un atac al cor. I això és molt important perquè això vol dir que sent una dona que vivia entre dos continents i vivia entre dos països, mai podrem estar segurs que ella volgués morir a Barcelona. O sigui, i de fet jo ho comento en el llibre, ella, que era una dona riquíssima, després veurem algunes fotografies de la gran mansió que es va construir a l'illa de Santa Isabel, a l'illa de Fernando Poo, que era la casa més luxosa i més gran de tota la illa, que els espanyols van fotografiar per fer propaganda a les postales espanyoles del que era la Guinea. Aquesta dona es podia haver comprat 5 cases a Barcelona, 5 a Barcelona, 3 a París, i mai es va voler comprar una casa. O sigui, jo crec que ella s'hagués volgut morir a l'Àfrica, no a Europa, no? Però això ha mostrat el certificat. Quan tu veus el certificat de defunció, això també ho pots veure, no? I també el certificat de defunció era molt interessant perquè el certificat de defunció anava signat pels veïns que hi havia, que tenia ella, que ella vivia a Sarrià Sant Gervasi i tenia allà la Bonanova, tenia una casa molt gran llogada allà, no? A Sarrià Sant Gervasi. Que de fet és molt interessant perquè en el mateix carrer hi havia catalans que tenien les finques veïnes d'ella a la Guinea i eren veïns seus a Barcelona. I llavors és interessant que aquest certificat de defunció va signat pels seus veïns, pel metge, pel jutge, però ni pel seu servei, perquè ja tenia criats i no sortia ningú dels criats, ningú de la comunitat fernandina que estava a Barcelona, que era molt poderosa. O sigui que, clar, jo això ho entenc perquè va ser un 3 de gener, imagino que tothom estava encara amb la festa del dia 1, tothom desperdigat i pel que fos ella d'un infart i es va fer molt ràpid. Però està clar que ella havia intimat amb els veïns, perquè els veïns són els que li donen la informació al jutge de pau que està fent el certificat de defunció i dona una informació molt interessant, que si tenia una filla que es diu Isabel, que havia mort feia 2 anys, que el seu marit havia estat Guillermo de Vibur, perquè els espanyols ho castellanitzaven tot, els noms, no? I per tant és evident que els veïns sabien coses d'ella, perquè si no això no ho hauria pogut posar el jutge quan fa el certificat de defunció, no? Bé, aquesta va ser quan vaig trobar la seva descendent directa, que també em va costar, l'Amelia Barlicon. De fet, aquesta seria la 6ena generació, que seria filla de l'Amàlia, que és artista. I aquí, per exemple, un document d'identitat que ella guarda, el que seria la besàvia, perquè en realitat ella, aquesta dona, era filla d'un germà de l'Amèlia, però l'Amèlia, com se li va morir la seva filla Isabel i va quedar sense descendència, el seu germà William, que era tan conegut i era molt potent, va establir que sempre totes les generacions tindrien una Amèlia, per recordar el que havia estat la seva germana. Aquí també, una mica, de com era, vaig pensar en el llibre també que era molt important, era molt difícil explicar per ells què significava viure a Barcelona si no sabien com vivien a Santa Isabel. I clar, la vida era molt diferent de Santa Isabel a Barcelona, perquè la segregació racial estava molt pautada a la Guinea. Però aquí no podien fer fora ningú d'un local perquè era negre. Això no estava per llei. O sigui que, per tant, arribar a Barcelona i arribar a Europa, també ja va viatjar molt a Londres, també. Era un altre registre, encara que ells, ja veurem, vivien molt i molt bé, no?
Bueno, això, vaig fer moltes estadístiques, 80 taules, m'encanta fer estadístiques, però bueno, per saber també què costava la vida a Barcelona i què costava a Santa Isabel. També per veure que Santa Isabel, a primers de segle i a finals del segle XIX, era una ciutat molt cara, tan cara com Barcelona. Que això tots els exploradors i viatgers que havien anat ho estaven dient. O sigui, els preus dels quilos de patates comparat amb el que costava la Guinea, que tot era d'importació també, molta cosa d'importació, o sigui, el nivell de vida era molt car tant a Barcelona com a Santa Isabel. Bueno, aquí la fotografia de Postal Central és d'aquesta casa que ja es va construir a una bahia a l'Uva. No es veu molt bé, però una casa molt gran, que hi ha un explorador que és el del Monte, que ell va visitar la illa i va anar a casa seva a dormir perquè li van dir, home, que hi ha un hotel, vete a casa de l'Amelia Barlicon, no? I ell, els dies que va estar allà al jutjat, parlava de si el mobiliari exquisito fino, que si la madera de caoba, no? O sigui, es va donar molts detalls de com era la casa d'ella, no? Això també és interessant, aquesta de la cantonada, el Club Fernandino, perquè ens imaginem com trencava l'esquema colonial aquest grup tan potent negroafricà a la illa. El 1903-1904 es van construir un club que no podien entrar blancs, que era per fer festes, perquè clar, aquesta gent, el xampany anava d'anada i tornada, o sigui, tot era el millor, la música. Pensem que a principis del segle XX també un Balboa, que és tan potent com la família Barlicon, va fer un cine a la ciutat de Santa Isabel, portaven música, vull dir, bueno, doncs es van construir el Club Fernandino. Clar, de seguida els blancs van dir, però com que no podemos entrar? Llavors van pactar que la gent més poderosa, estil governador i tal, podrien entrar puntualment a alguna festa. Per tant, tot això trencava aquests esquemes tan estrictes que hi havia racials, dels drets de ser blanc o de ser negre. Aquesta fotografia és també de l'arxiu d'Alcalà. M'agrada molt perquè és com la piràmide racial. O sigui, si haguéssim de mirar quin poder tenien els diferents grups dins el que era Santa Isabel i la Guinea Espanyola, teníem els blancs a dalt de tot, evidentment en pugna amb aquest col·lectiu Fernandino, i després ja tindríem el que serien els braceros que venien de l'Àfrica i a la base els guineans, que són els que tenien menys drets de tota la població. Bueno, i aquí per veure la seva vida a Barcelona. Clar, el d'Amèlia, però el de tota aquesta comunitat. Hi ha, per exemple, aquí tenim diferents bodes, casaments que es van celebrar aquí a Barcelona. Cal dir que, i crec que la fotografia surt en la següent diapositiva o alguna més endavant, que eren tan importants les celebracions que feien els casaments que fins i tot el resum gràfico de La Vanguardia del 1932 van publicar una fotografia d'aquest esdeveniment que era una boda de Fernandins a Barcelona i envoltats de burgesia catalana. Tots, així per sortir la fotografia, que aquí no es veu molt bé perquè ara tenim molta llum, però que es veu molt bé que són aquests negroafricans tan poderosos, que són l'elit, que estan celebrant el casament i després envoltats dels seus amics aquí a la ciutat. Anaven als millors restaurants, als Ritz, o sigui, les celebracions es feien allà, tot era... Quan pensem una elit, pensem que dona el mateix que fos europea que era africana, era al mateix nivell. I aquí, per exemple, la seva casa de Londres. Quan va estar a Londres, aquesta casa la va llogar, una mica perquè imaginem que sempre intentava mantenir el seu estatus social. Aquí he posat aquesta fotografia, també trobo que és interessant, perquè aquesta fotografia és molt més tard, el 1963, i va ser un homenatge que es va fer a una família que portava molt de temps a Barcelona i que s'havien fet molts negocis, que era d'aquesta comunitat fernandina, i ell en el seu parlament, això va ser el Ritz, i en el seu parlament deia que s'adonava que els fernandins havien fet molt per la colonització espanyola, perquè és evident que s'havien enriquit conjuntament,
però també deia que mai havien aconseguit tenir el mateix reconeixement que els blancs, no? O sigui, havien estat acceptats entre cometes, no? I ho deia una mica amb un to de pena, i aquí doncs era un dinar que es va fer molt important i que estaven les famílies, en aquesta fotografia només es veu una part de la taula, però estaven totes les famílies, blanc-negre, combinat, perquè eren tots les amistats que s'havien labrat doncs, amb tants anys junts. No? Aquí he posat també doncs, un salvoconducte i una targeta de sortida doncs, de la documentació, que he trobat moltíssima, a partir dels anys 40, de totes aquestes famílies, Barleycorn, Kingston, Jones, que estan venint a Barcelona, van i venen. No? I una mica per demostrar que veritablement no va ser una persona, sinó que va ser tota una comunitat que va venir cap a Catalunya. Aquesta és la fotografia que els deia del casament aquest que va sortir fotografiat a La Vanguardia als anys 30. A més, va tenir moltes ressenyes també a La Vanguardia, no? Dient que aquesta família tan... sense fer esment del tema de color, que jo penso que és un altre tema interessant. Per exemple, vaig trobar una notícia del 1910, que això ho puc desxifrar jo, però que si el Jordi ho intenta no podria, no? O sigui, és una notícia molt petitona que deia que la senyora Jones y la señora Kingston les han robado 2 sirvientes negritos, 10.000 pesetas, cuando estaban alojadas en la zona alta de la ciudad, ¿no? Si ho llegeixes tu, penses que són 2 britàniques, perquè tu ja llegeixes Jones i Kingston i ningú no va imaginar que eren les Fernandines, que no era Jones, sinó que era Jones, no? I que era la Kingston. I és molt interessant perquè el periodista desracialitza aquestes dones tan riques que eren negres i no ho cita, i cita els seus servents que sí que eren negres. No? O sigui, que per tant, a la premsa de l'època nosaltres podem reconstruir aquesta petjada també d'aquests col·lectius africans. Per exemple, aquesta és una altra fotografia, aquesta és de primers de segle a Santa Isabel, i si nosaltres llegim les cròniques dels viatgers, dels exploradors i també dels espanyols que estaven allà, tots diuen «Suerte de las bodas fernandinas». Y aquí, perdidos en la colonia con este calor y los mosquitos, siempre tenemos un lugar para pasar un buen rato, ¿no? O sigui que en realitat eren esdeveniments que estaven molt buscats. Bueno, ja d'anar acabant, perquè ja vaig fent temps, o sigui, algunes coses que jo, de conclusió, que volia comentar, és que per mi ha estat molt important poder documentar aquesta comunitat, aquesta diàspora africana fernandina. Ja dic que encara no s'ha fet una feina igual a altres països europeus, o sigui, penso que és una mina perquè ens pot ajudar a revertir certs estereotips sobre poblacions africanes, no? Podem demostrar que tenien altres estatus, sobretot que tenen 150 anys d'història amb nosaltres, perquè això és un altre argument que no he comentat, però el llibre acaba, el meu llibre, i el del Juan Tomàs, acaba el 1996. Per què acaba el 1996? Perquè el 1992 el fill d'una d'aquestes famílies il·lustres, que és Jones i que és Kingston, i que portaven a Barcelona vivint 100 anys, té una agressió racista a Barcelona, i La Vanguardia ho tracta com una notícia menor de 3 línies dient que ha habido un senyor que l'han agredit unos racistes. I per mi això era com la prova de la desmemòria de la ciutat envers aquest col·lectiu africà que havia estat visquent tants anys amb nosaltres, i també una prova de la desmemòria colonial, que veritablement a Catalunya també va tenir els seus rèdits de la Guinea. I diguem, aquest tractament de la notícia, quan La Vanguardia havia tingut molta cura amb les notícies sobre els fernandins, em feia pensar veritablement que hi havia hagut un abans i uns després. I és per això que el llibre acaba el 96, que és quan es fa la primera regularització de les migracions, i quan veritablement aquest passat africà de Barcelona i de Catalunya desapareix. Després també volia fer aquesta història feminitzada, el repte de dir, perquè hem de parlar sempre del William i del Guillermo i no sé què, parlem de l'Amèlia, parlem de les dones, que podem fer, la història la podem fer igual, però des de la perspectiva d'elles. I després també fer una història d'èlits africanes, no només èlits catalanes. Que a mi això també m'interessava, perquè l'èlit catalana a la Guinea no ha estat prou visibilitzada, i de fet
Penso que això els historiadors podrem discutir, perquè els historiadors que treballen al segle XIX, jo no sé si s'imaginaven que l'elit catalana havia intimat tant amb aquesta elit africana, no? Perquè, precisament, en el cas de Cuba, quan van intimar eren elites criolles, eren blancs. O sigui que, però clar, jo penso que precisament aquest contacte amb les elites cubanes, encara que fossin blanques les elites cubanes, era un aprenentatge d'aquestes elites catalanes per estar pels negocis, no? I deixar el tema de la raça una mica de banda, no? I després, precisament això, aquesta comunitat, la dels fernandins, porta establerta a Espanya des de fa 130 anys. I res, amb això ho deixo, espero que ho hagin trobat interessant i res, i entrem en el que és el debat. Moltes gràcies. Vale, si algú té alguna aportació, si no jo sí que en tinc, però prioritzem... Sí? I el llibre té 37 fotografies, o sigui, deixa'm, mira, de costa mal. Perquè, clar, aquestes, jo he fet una selecció, ara tinc moltes, ara he fet una exposició que s'inaugurarà d'aquí un parell de setmanes a Alemanya, però, clar, perquè jo penso que a vegades una fotografia, no?, és molt il·lustratiu de que veritablement allò existeix. Sí, jo penso que estava bé trobar fotografies. Sí, sí que hi ha. Jo volia preguntar, com es movien amb tanta agilitat, com dius tu? Ah, sí, és molt interessant, jo també m'ho demanava. Ella, quan va morir, i això, sembla que me'n vaig, però torno a el que m'està demanant, Quan ella va morir el 1920, al cap de pocs mesos, en aquesta gran finca que es va construir a Luba, que m'ha ensenyat aquesta mansió, van entrar uns lladres a robar. I és molt interessant la crònica perquè ens diu tot el que van trobar a l'habitació. Llavors, estava ple de baguls, que tenia joies, or, monedes de diferents països. Llavors, aquesta dona, primer, es movia amb diners en efectiu i joies, rubis, diamants, tot. Llavors el que jo crec, i d'acord també a la història oral, perquè he fet història oral, es movien amb diners en efectiu, els baguls, que jo encara la mare guardava el de l'àvia de quan va anar a Argentina, va tornar amb baguls, i després molts girs, i després pensi que, clar, aquesta gent estava comerciant amb britànics i després amb espanyols. Llavors, hi havia aquests bancs que tenien seu a Gran Bretanya, que llavors els feien ingressos al banc, i per tant, ells tenien seus d'aquests bancs a la Guinea Espanyola i després a altres ciutats com Freetown, que anava parant el vaixell, no? Llavors, aquesta gent, els diners els tenien al banc, mira, al meu compte dona'm 7.000 tal, i després els diners en efectiu i les joies, no? I llavors, clar, teníem, com a mínim, va haver-hi un vapor mensual, al principi un vapor mensual a Barcelona, després hi havia més sovint, i pensi que el lloc era tan important estratègicament, que això també ho poso en el llibre, que tenia vapors alemanys, vapors britànics, passaven vaixells amb moltes nacionalitats per allà. I llavors era fàcil anar-te a Londres o Liverpool. Pujaven, compraven i marxaven. I després també he trobat molt interessant, no he tingut temps de dir-ho, però aquests fernandins molts venien amb servents. Tenien els seus criats, no? I els criats tenien només nom de pila. I per tant, viatjaven amb totes les comoditats. Agafaven, me'n vaig, per exemple, al Balboa, que aquest senyor, a 1203, ja tenia premis de la Cambra de Comerç de París i Cambra de Comerç de Londres, o sigui, era una personalitat també, que aquest em posaré ara per un altre projecte que vull fer, que començo aviat, que vull triangular en Cuba, perquè aquesta gent triangula 3 continents, és molt interessant, no? Doncs el Balboa, jo al·lucinava, perquè aquest passava 2 setmanes, arribava a Santa Isabel i se'n tornava. O sigui, anava, feia el que havia de fer i se'n tornava a Barcelona, vivia a la Rambla Catalunya. O sigui... Quan durava el viatge? Doncs 21 dies.
21 dies, 24, no va haver-hi masses variacions, però sí, al voltant dels 21 dies. Sí, i després viatjaven en primera. Clar, jo també he reconstruït el que costava el viatjar en primera, de viatjar a tercera, i clar, era un dineral. O sigui, els únics que viatjaven en primera eren els fernandinos i els quadres colonials més importants. I després, per exemple, vaig trobar una notícia que em feia riure o em feia pena, però la típica eren, en aquest cas, les religioses espanyoles que havien de viatjar i elles tenien dret a demanar que volien viatjar en primera. I llavors portaven dues guineanes cap a Espanya, cap aquí, a més dues eren catalanes, aquestes monges, per formar-les i tal, i havia fet una carta al governador dient nosaltres exigim anar en primera, i sí, elles anaven en primera i les guineanes anaven en tercera. Però clar, eren balls, hi havia els vapors, es feien balls, tenien el seu restaurant, o sigui, jugaven, o sigui, això era un altre nivell. I després amb el temps va venir les línies aèries, per això hi ha part de la documentació que he trobat al Alcalà. I llavors aquesta gent anava amb avió, en primera. Tot lo millor. Sí. Bueno, felicidades Yolanda, evidentemente, porque es un magnífico y además con esta especie de novela policíaca que nos has contado, periodística, como dice, hecho de periodista, recorriendo y indicio, voy a buscar los datos, al fin y al cabo es historia. Es la mejor manera de hacer historia y, felicitaciones aparte, la cuestión que me parece tan fundamental de tu escritor es que en el momento actual en que tenemos tantos bamboleos, la cuestión de establecer matices, de establecer diferencias jerárquicas en un lugar del otro, hacer figuras, en primer lugar, femeninas para estudiar la historia de otra perspectiva y interculturales, porque además estas personas son interculturales no solo entre España y sus colonias, sino entre diferentes sistemas coloniales, como muy bien has señalado, el inglés y el español, que viene del modelo extractivo antiguo y el colonial capitalista inglés, que establece evidentemente en todos lados correas de transmisión, elementos intermedios, de los cuales procede el primer ministro británico actual, clarísimo, ¿no? Eso también. Y solamente una cosa, lo que tú me has recordado del barco, lo que tú has dicho del barco me ha recordado una última lectura de un libro sobre la descolonización en Indonesia que ha hecho un señor de un nombre flamenco impronunciable, Héctor Fanfon, no sé qué, que me cuesta dejarlo, en donde en uno de los capítulos es un barco, precisamente analiza un barco que se hundió y por lo tanto se sabe todos los pasajeros, el origen de todos los pues pasajeros. Te pediré la referencia, qué interesante. Desde quién entraba en primera, quién entraba en segunda y quién entraba en tercera. Es esto. Y realmente se acerca totalmente a lo que tú has planteado de los viajes. Sí, muchísimas gracias. Sí, me interesaría conocer esta referencia. Sí, muy interesante porque claro, yo por eso al final, me quedó un libro un poco largo, yo me disculpo. El editor yo creo que me quería matar porque yo siempre hago libros más razonables, y este es un poco largo. Pero yo le decía, claro, son dos libros en uno, porque yo tengo la sensación que yo no podía explicar estas mujeres en Barcelona sin explicar cómo vivían en Santa Isabel. ¿Cómo alguien puede comprender cómo era su vida aquí si tú no te imaginas qué era aquello? Y aquello, ellos vivían en un alto standing, pero sufrían también, y estaban muy cubiertos, pero sufrían episodios de racismo también. Claro, yo creo que eso era clave para comprender, porque cuando vienen a Barcelona están mucho más relajados. O sea, por ejemplo, reproduzco un juicio reproduzco varios juicios, pero hay uno de una chica que un soldado español, un sargento, que además nunca llegaron a expulsar, porque me lo sigo encontrando en el futuro, a pesar de que teóricamente le habían metido un paquete, quería violar a la mujer de este señor, que eran fernandinos, pero fernandinos pobres, Y al final a este señor lo expulsan
el juez toma, además está muy bien porque los jueces son muy cuidadosos y toman nota de todo. Entonces tú puedes entender, puedes ver las voces de las personas que está interrogando, ¿no? Pues sí, seguro que lo que pone es verdad. Pero cuando llega su decisión final es expulsar al Fernandino, dejar a la mujer desprotegida, ¿no? Y desprotegida porque quiere decir que la va a poder violar las veces que haga falta y está embarazada. Entonces, claro, los fernandinos estaban muy protegidos, pero esas cosas les pasaban, ¿no? Entonces para mí era importante explicar cómo era su vida en Santa Isabel para poder comprender que venir a Barcelona era un cambio de chip total, ¿no? Para ellos debía ser muy complicado también. Yo me imagino las caras, por ejemplo, la Catedral de Santa Isabel, hay aquella fotografía, esperen, que se la voy a buscar, la Catedral de Santa Isabel, que todos los guineanos están muy orgullosos de la catedral. La catedral no la pagó, está aquí, es esta, no la pagó esta catedral, ahora la veremos, esta catedral no la pagó ni la Iglesia Católica, se ve por aquí, se ve la torre, sí, esta catedral no la pagó ni la Iglesia Católica, ni la colonización española, ni los españoles, la pagaron los fernandinos. Porque los misioneros no hacían más que irles a pedir por favor dinero para construir la catedral porque no nos llega, porque no podemos, porque tal. A pesar de que la mitad eran protestantes. O sea, imaginemos lo que era pagar una iglesia, una catedral católica, ¿no? Y los misioneros, no se pueden imaginar, leyendo las cartas de los misioneros y lo que decían los misioneros, lo incómodos que se sentían de tener enfrente a una negra o un negro culto, rico, políglota, que les podía dar dinero si querían para ayudarles a hacer la catedral, cuando ellos habían ido a civilizar salvajes negros y primitivos, ¿no? Ellos realmente miraban este colectivo con mucha, sin mucha amistad, ni de manera muy amistosa, ¿no? Entonces, realmente, o sea, fue un colectivo que yo creo cuando llegó a Barcelona y cuando pudo mantener una vida transnacional entre dos países, yo creo que cuando iban a Europa descansaban de toda esa presión que tenían, ¿no? Encima de ellos, de cómo puede ser que estos negros tengan tanto dinero, manden tanto, ¿no? Y nos impongan según qué tipo de maneras de hacer las cosas, ¿no? O sea que, bueno, por eso sentí mucho. La verdad es que cuando vi esa noticia del 92 de este descendiente de familias fernandinas que se le daba este trato, lo sentí mucho. Pensé, ¿cómo es posible? ¿Cómo es posible que no sepamos quién es esta gente, ¿no? O que Amelia Barlicon hubiera sido enterrada en el cementerio de las Corts, en el cementerio, y que no haya nada en Barcelona, ningún rastro de una mujer tan poderosa, tan valiente, que se enfrentó a la colonia española, que no sepamos nada, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que son esas cosas de la historia, ¿no? El poder reescribir, por lo menos una pequeña historia de nuestra historia y de su historia. Por ejemplo, me están llamando y me han enviado mensajes muchos fernandinos, y muy agradecidos, ¿no? Porque ellos dicen que, claro, es como darles un referente, ¿no? Y decir quiénes habían sido ellos, porque ellos también están sometidos a mucha presión en la Guinea Ecuatorial, ¿no? Y bueno, o sea, yo creo que es una pequeña historia que en un mar enorme, y ahí agradezco a Juan Tomás, porque a Juan Tomás, cuando el equipo del proyecto le atracamos, Juan Tomás, por favor, escríbenos una novela sobre esta mujer, ¿no? Y él dice, déjame pensar, y dice, vale, porque le dimos 4, o sea, yo he tenido cientos de documentos, bueno, miles he consultado, pero él al principio tuvo muy poca cosa, ¿no? Y tuvo que documentar por su cuenta. Entonces yo creo, por eso para mí es importante lo de la diseminación. Yo digo, bueno, digo de una manera u otra, que se sepa que existió esta gente, que existen aún sus descendientes en Barcelona y en muchas ciudades ya de España, porque después como que Madrid tuvo un papel relevante a partir de los años 50, que supo muy bien desviar lo que eran grandes propiedades, los que tenían que venir a España, que pasaran por Madrid. Bueno, aquello fue un lío, ¿no? Entonces Madrid cogió más peso a partir de los años 50, pero Barcelona, el que tuvo, retuvo, claro. Tenía 70 años de memoria colectiva, de tener familiares que se han establecido allí, que después las migraciones abrieron hacia Madrid y hacia otros lugares de España,
pero la antigua migración fernandina y después Bubi a Barcelona siempre perduró, ¿no? Y son el colectivo más antiguo aquí, de guineoecuatorianos. Ara m'he passat al castellà. Ara és el de català. Es pot obtenir aquest llibre o no? Sí, es pot, està a llibreries, sí. Sí, el pot buscar i el pot encarregar i sí, es pot trobar, sí, perquè a més és que acaba de sortir fa 6 setmanes, o sigui, ja està a tot arreu, però ha sortit fa poc, sí, l'estem començant a moure ara. I el de Juan Tomàs, com es diu? Dientes blancos, miri, li poso, dientes blancos, piel negra, aquí. És aquest llibre, Dientes blancos, piel negra. Que això, bueno, he de dir que això és l'editorial Otras letras, quanto más? És Bellaterra, sí. Bellaterra té una col·lecció de literatura, que és Otras letras, però és, sí, edicions Bellaterra. I he de dir a favor de l'editor, que l'editor es llança amb una història com aquesta, no? I diu, farem 2 llibres, farem l'etnografia històrica i farem la novel·la, no? Perquè és un home molt compromès també de fer saber el passat de l'Àfrica a Europa i tal, no? És un editor, el José Luis Ponce. I sí, jo crec que és la manera, perquè al final, si no, els científics socials estem sempre escrivint els nostres llibres, no? I jo què sé, el José María Perceval tens unes històries, o sigui, té unes històries muy chulas, ¿no? Y de vegades sí, es encontrar la manera de cómo llego a más público, ¿no? Bueno, pues aquí seduciendo a un escritor que es muy conocido, porque Juan Tomás Ávila Laurel tiene publicaciones en inglés, en francés, está traducido al finlandés, hay novelas que no se han traducido al castellano pero que están en inglés, quedó en los New York Times, quedó entre las novelas más importantes no sé qué año, o sea que es un escritor consolidado, no sé, que lo hemos atracado un poco para que colaborara con nosotros gratuitamente, que lo ha hecho desinteresadamente y está muy bien, ha quedado, es una buena manera. Escolta'm una cosa, et volia preguntar, com que dius que acabes l'any 92, sí. Tot aquest... Sí, no, 96, però la història que fa acabar el 96 és la del 92. També escrius sobre tot aquest, fins a aquesta època, el que era la Guinea espanyola? Sí. És que la meva cunyada va néixer allà, saps? Doncs I llavors per això que... Li interessarà molt, clar. Sí, per això volia saber si també el seu pare tenia, bueno, eren els camps que tenien de cotó i de cacau i ella va néixer. Doncs sí, segurament... Els dos li interessaran, els poden interessar tots dos. Clar, a mi em passa per la part fernandina, perquè a més és una mica impresentable, perquè demostrant-lo que, perquè la Guinea espanyola és una dictadura. Això fa que el país estigui molt tancat i que no puguem els científics accedir per escriure coses i que el món sàpiga què passa a la Guinea i com és la Guinea, no? Llavors això és un gran problema perquè el coneixement sobre els diferents grups de la Guinea, sobre la cultura de Guinea va molt a poc. I aquest és el primer llibre, la primera etnografia sobre els fernandinos. Imagini's, estem a 2022. És molt fort. Aquí encara es troben gent que havia viscut a Guinea i fan trobades a diferents llocs d'Espanya, però són de la part dels colonitzadors. De la vella guàrdia, com que diu. Sí. No, jo crec que segurament tindran molta curiositat i veuran tanta cosa que coneixien, i segurament gent que cito que coneixen també, perquè surt molt nom. Després és un llibre que té molts noms. Sí. Y además esta élite fernandina se ha visto fuertemente afectada por los cambios de Guinea. Claro. Es decir, que ha sido totalmente barrida aparte del hecho isla-continente que también los ha descolocado, ¿no? Sí, literalmente, José María, es así. O sea, entre la presión que sufren los españoles, yo lo explico en el libro, o sea, porque el libro es un poco, vas acabando los últimos capítulos, es un poco crepuscular, porque te lleva a lo que fue el crepúsculo de los fernandinos, ¿no? Pero entre que los españoles, aquellos no lo pudieron soportar, y los desposeyeron tanto como pudieron, y después llega la independencia y llega Macías.
Macías, al que no mata, o sea, he encontrado, fíjate, pasaportes de fernandinas, mujeres fernandinas, que ya era independencia y les estaban dando visado para salir del país como españoles, pero una cosa muy rara, o sea, eran documentos muy extraños, ¿no? Porque Macías, o sea, esta gente tan culta, Macías no podía soportar, era demasiado. Y después, esta Amalia Barlicon que veíamos en la foto, bueno, la señora que enseña la foto, que es descendiente, claro, con el tiempo muchos fernandinos, o parte de ellos, de sus familias, volvieron a vivir otra vez en Fernando Po, ¿no? En lo que es ahora la isla de Bioko. Pero claro, esta gente fue muy poderosa, entonces las élites dictatoriales de hoy se siguen queriendo acercar mucho a ellos porque tienen esta aureola, ¿no? Y entonces, bueno, el régimen actual de Obiang, que también es una dictadura no tan sangrienta como la de Macías, pero es una dictadura y amenaza a Teodorín, su hijo, o sea que estamos todos muy preocupados, ¿no? Entonces, esta élite tenía muy mal encaje, ¿no? Porque era demasiado excelente, sobresalía demasiado, ¿no? Para el gusto de españoles y después de los dictadores, ¿no? O sea, siempre han tenido un mal encaje. Sí. ¿Y por qué esta gente, esta élite, que supongo que era relativamente pequeña, ¿no?, en relación a la población andina, tenían este acceso a la cultura, a esta formación? Pregunta fantástica por los británicos. ¿Qué pasa? Es que esto es el modelo británico. Entonces todos estos o bien se formaron, porque los británicos formaban a estas élites y eran con las que comerciaban. Entonces estas élites primero son formadas por británicos y después, aunque haya españoles, ellos siguen con la lógica de la formación. Entonces, por ejemplo, hermanos del marido, por ejemplo, el William Napoleón va a Londres, después tenemos por la familia de ella, los Bibur, un médico en Oxford, estamos hablando de 1850 y no sé qué, 1860, ¿no? Entonces, el espíritu británico era que estas personas, pues bueno, que se formen. Entonces ellos, cuando llegan los españoles no les van a poner facilidades, pero es que ellos tienen sus propias dinámicas ya. Entonces mandan a los hijos a estudiar a Londres, los mandan a Barcelona, los mandan a Freetown, depende de donde quieras, o en un lugar más cercano, porque es verdad que cuando los llevaban a lugares como Freetown, que estaba relativamente cerca, era contexto africano, esto para los padres que eran más conservadores, que no quisieran que se empaparan demasiado de cultura europea, entonces los llevaban a Freetown, pero todos tenían una formación excelente. Es que tenía muy buena formación, ¿eh? Tenían sus hijos, los mandaban a estudiar a Londres, o a Oxford, a Liverpool, a Manchester y a Barcelona. En Barcelona tenemos el primero, que es el hermano de ella, que hace continuación de estudios que había empezado en Londres. En 1884 está en Barcelona acabando, volviendo a hacer, que creo que era como secundaria. Ella tenía más estudios, pero le faltaba la lengua, porque claro, habían estado colonizados primero por británicos y entonces tienen que poner las pilas con el español, ¿no? Entonces se va a hacer como una especie de secundaria a Barcelona para aprender la lengua, porque ahora los que controlan el poder en la colonia son españoles. Y además eran protestantes. Y además eran protestantes, o sea, Amelia. Claro, yo cuando empiezo la investigación con ella en Barcelona, primero me puse en contacto, porque todos estos, las bodas se hacían en la Catedral de Barcelona, ¿eh? Los fernandinos que se convirtieron al catolicismo celebraban en la Catedral de Barcelona. Entonces pero como ella siempre, la Amelia, fue protestante hasta su muerte, yo contacté con iglesias protestantes muy antiguas de Barcelona para ver si les constaba en los registros o así, ¿no? Bueno, estos ya, muchos ni me respondieron, pero esta señora se ha vuelto loca, ¿no? Que está buscando una negra africana muy rica en Barcelona, digo. Pero claro, ella, como en las crónicas sale que todos los domingos se iba a misa allí en Santa Isabel, pues es evidente que ella se iba a misa aquí. O sea que, ustedes saben que el protestantismo está muy, el tenim molt arrelat a la ciutat i al país, o sigui que hi ha moltes esglésies protestants, no el vaig localitzar on, no? Però
Però no, aquesta dona era molt protestant, sí. Pero pagaron la catedral de Santa Isabel de los españoles, eso sí. Cap aportació més? No? Per la Jolanda, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.